Què? Quan comencem? Ja? Sí, llavors benvinguts a aquesta roda de premsa on us explicarem i comunicarem aquesta celebració en memòria de l'acte de Lluís Maria Xirinacs farà ara 25 anys. Per poder-ho fer tenim aquí la Dolors Marín, membre del patronat de la Fundació Randa Xirinacs, i la Noemí Saera, vicepresidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Sense més, us deixo amb la Dolors. Bon dia, benvinguts per fer-nos companyia en aquest acte que us presentem avui. Primerament, agrair al Museu d'Història de Catalunya les facilitats immediates en facilitar aquesta sala per fer la roda de premsa de manera gratuïta, cosa important per la Fundació. En segon lloc, en nom de la Fundació, agrair al seu president, que està aquí, en Manuel García, per... Bé, ho diré tal qual, o sigui, per ser un president no presidencialista, vull dir, que dona facilitats i joc a tots els components de la Fundació perquè es puguin tirar endavant els projectes que es vagin encetant i desenvolupant. Gràcies, Manuel, per el suport que sempre ens fas. I també a l'Assemblea per haver-se fet seu aquest projecte. Aquest any la Fundació... Se'm sent bé? Sí. Aquest any la Fundació commemora dues grans efemèrides. Aquesta primera, que és la plantada que va fer Lluís Maria Xirinacs, que va iniciar l'1 de gener de l'any 2000, i després els 50 anys de la plantada que havia fet a la presó Model per demanar l'amnistia. De la plantada dels 50 anys es treballarà posteriorment. Avui ens centrem en la plantada que fa 25 anys. Ens situem en el context de l'any 2000. No sé si els aquí presents ja teniu memòria de què passava l'any 1999 i tal. Es parlava d'una hecatombe, de la fi dels ordinadors, no sé, es parlava molt, d'una manera molt temerària de l'any 2000. I aquest senyor, en Lluís Maria Xirinacs, que és un filòsof que avui no parlarem d'ell, però o sigui que el seu pensament filosòfic el va aplicar en l'acció, en la seva acció individual. I ell solet es va plantar a la plaça de Sant Jaume l'1 de gener, que és un dia que fa molt fred, de 9 del matí a 9 del vespre, fins que s'aconseguís una cosa, que es creés l'Assemblea dels Països Catalans. Ens convocava el poble, no a la massa. No volia masses de gent omplint vagons de tren per anar amunt i avall. Convocava a l'ànima del poble català. I això ho va fer sol, perquè en aquell moment no sabíem qui fer-ho segurament. Però allà van anar passant coses i de fet va ser la llavor que va permetre les consultes d'Arenys de Munt i posteriorment la creació de l'Assemblea Nacional Catalana, en la qual jo hi vaig estar els 2 primers anys. No entenia res, o no ho entenia del tot, i va ser quan vaig arribar a la Fundació Randa fa just 10 anys que ho vaig entendre tot i d'aquí el meu compromís en fer que aquest llegat, que aquesta llavor s'expandeixi el màxim possible, perquè és la medicina que necessitem com a poble. No hi ha altra medicina. No n'hi ha, perquè tot el demés és soroll perquè ens entretinguem, ens distraiem i no anem enlloc. I jo per aquí no passo, perquè em moriré igualment, però no de qualsevol manera. No sé si seré catalana quan parlo de la burocràcia del DNI i tot això. No ho sé, si em tocarà morir espanyola encara i seguir pagant a la hisenda espanyola, això no ho sé. Però jo seguiré el combat i en l'estel d'en Xirinacs. Aleshores, Àngel, si poguessis obrir un segon, per trobar la informació més important
si entreu en l'espai de commemoració dels 25 anys, anireu trobant la informació, la convocatòria, el dia, tal, les entitats, ves baixant, fotografies aquell fotògraf, ara no ve el nom, Pere Català Roca va fer tot un recull fotogràfic. El manifest brutal, llegiu-lo amb calma, jo no us el llegiré ara perquè, en fi, no soc rapsoda, però és brutal. Aquí el recull de fotografies, trobareu. Els crits i poemes que es van anar fent en el transcurs d'aquesta plantada, es va fer una crònica, un diari de la plantada, endavant, i n'hi ha un de molt representatiu que és el mil·lenni, o sigui, el llum pel mil·lenni. És un acte determinat, no violent, és la força del poble, res més. Seguint l'estel de Gandhi, perquè ell era admirador de Gandhi, tot i que no el va conèixer. I ara, jo, dels principis del manifest, sí que us els diré perquè la clava, vull dir, el primer principi és la independència no es demana, es pren. No hem de suplicar res, som subjecte sobirà. La independència de cada nació és el bé més preuat per establir la pau a la terra. És l'origen dels conflictes, que hi hagin pobles sotmesos. 2. Lluitarem contra el fort mentre siguem febles. Som febles. Contra qui hem de lluitar? 3. Lluitarem contra nosaltres mateixos quan siguem forts. A veure, tinc ganes de veure quan serem forts. 4. Jo soc